Obrim aquesta anàlisi entrant directament al gra. Avui posem tot el nostre focus sobre els delictes de blanquejar de capitals. I atenció perquè no ens quedarem passar a la superfície ni ens conformarem amb els titulars de les notícies. Anem a desmuntar tota la complexa maquinària legal que hi ha darrere d'aquests crims financers per entendre'n la realitat. D'acord, pensem-hi un moment. Si algú té diners bruts, automàticament estem parlant de blanqueig? Doncs, per increïble que sembla, la resposta és no. Tenir, gastar o gaudir de fons d'origen dubtós no sempre encaixa dins d'aquest delicte específic. És una idea que xoca bastant, oi? Però per entendre exactament on està la línia vermella penal, ens hem de capbussar en l'arquitectura de la llei. Així que aquest serà el nostre mapa d'avui. Repassarem què és exactament el blanqueig, les 3 fases per cometre'l, com s'ho fan els jutges per provar-ho, quins són els càstigs existents i acabarem amb un debat jurídic apassionant sobre el frau fiscal. Pas número 1. Què és exactament el blanqueig? El Tribunal Suprem ens dona una definició que és absolutament fonamental. Ens diu que el blanqueig és tot un conjunt de mecanismes dissenyats per donar aparència de legalitat a béns delictius. És a dir, el crim no recau en el simple fet de tenir el botí amagat a sota del matalà. La clau, l'essència d'aquest delicte, és l'acció proactiva de transformar-lo. És aquest esforç conscient i deliberat per colar els béns il·lícits dins el sistema econòmic legal amb una disfressa de falsa legitimitat. Pensem-lo amb exemples pràctics. D'una banda, tenim conductes que, sorprenentment, no són blanqueig. Per exemple, menjar-se una llauna de caviar acabada de robar, penjar un quadre d'en Picasso robat al menjador de casa o fer servir directament diners de la droga per pagar un sicari. Tot això és delictiu, evidentment, però els béns es mantenen en l'esfera del mercat negre o a l'ús personal. Ara bé, què és el que sí constitueix blanqueig? Doncs agafar bitllets del narcotràfic per comprar una finca legalment registrada o moure guanys d'informació privilegiada a través de testaferros. El salt clau és precisament aquest, l'intent de retornar fons tacats cap a l'economia lícita. Secció 2. Les 3 fases del delicte. Bé, com es fa tot això a la pràctica? Quina mecànica utilitzen els criminals? El JAFI, que és el Grup d'Acció Financera Internacional i la referència mundial en aquest tema, ho desglossa en 3 passos molt lògics. Primer de tot, col·locar, que és la maniobra d'introduir els diners físics dins del sistema financer. El segon pas és ensombri, també conegut com a estratificació, on es crea una taranyina enorme i hipercomplexa de transaccions justament per esborrar qualsevol rastre. I el tercer és integrar, que és quan els diners tornen a l'economia del carrer, però ara ja lluint com si fossin fons impecablement legals. Agafem un exemple real i fascinant per il·lustrar la fase d'ensombriment. Què fan moltes xarxes organitzades? Aprofiten la legislació permissiva d'alguns llocs, com l'estat nord-americà de Delaware, per crear societats pantalla on l'amo veritable queda totalment ocult. Després, aquestes societats americanes prenen el control d'empreses aquí a Espanya i, finalment, són aquestes últimes les que compren finques o immobles. És un sistema brutalment efectiu, dissenyat com un trencaclocs gairebé impossible de resoldre per amagar qui mou realment els fils i els diners. Passem al punt 3, la prova dels indicis. Ara, posem-nos a la pell d'un jutge. Com pots provar un delicte que per la seva pròpia naturalesa s'ha creat específicament per no deixar cap rastre? El mateix Tribunal Suprem reconeix obertament que tenir proves directes és una raresa majúscula. Els criminals, especialment les xarxes clandestines, no van deixant documents on digui explícitament «estic rentant capitals». Per tant, davant d'aquest hermetisme total, la justícia està obligada a dependre d'una eina diferent, la prova indiciària. Els tribunals utilitzen allò que anomenen el trípode d'indicis. Són 3 pilars brutals. El primer, un increment inusual de riquesa o moure quantitats massives d'efectiu sense cap sentit. El segon, la manca absoluta d'un negoci legal que pugui justificar d'on surten aquests fons. I el tercer, tenir connexions evidents amb activitats delictives, com per exemple estar vinculat al tràfic de drogues. Fixeu-vos que la llei no exigeix una condemna prèvia pel delicte base. Si el jutge veu que aquestes 3 potes encaixen a la perfecció, dedueix legalment que s'està produint un blanqueig. Punt número 4. Càstigs i blanqueig imprudent. Si comparem els llindars financers d'alguns dels delictes econòmics més greus, descobrim una realitat colpidora. Per portar algú a judici per frau fiscal, cal haver defraudat com a mínim 120.000 euros. En l'ús d'informació privilegiada estem parlant de $500.000 d'euros. Però i el blanqueig de capitals? 0. No hi ha absolutament cap quantitat mínima. Això ens mostra fins a quin punt la llei valora aquesta amenaça. Es considera un virus tan nociu per al conjunt del sistema econòmic que es persegueix amb contundència des del primer cèntim.
I precisament per aquesta gravetat, l'arsenal penal no es queda curt. Les penes base van des dels 6 mesos fins a la increïble xifra de 6 anys de presó. Però compte, perquè el càstig també trinxa la butxaca. Els infractors s'enfronten a multes econòmiques d'entre 1 i 3 vegades el valor d'allò que han intentat ocultar. És una autèntica llosa financera, concebuda per arruïnar qualsevol incentiu econòmic del crim. Però atenció, que la història no acaba amb les grans ments criminals. Hi ha una figura fonamental que molta gent desconeix, el blanqueig de capitals imprudent. I contra qui va dirigit això? Doncs bàsicament contra professionals de corbata. Banquers, advocats, assessors, funcionaris. Si aquestes persones, que tenen el deure d'aplicar filtres i controls, miren cap a una altra banda o cometen una negligència flagrant permetent que diners bruts entrin al sistema, poden acabar en penes de presó o inhabilitats de per vida. Saltant-se greument les alertes de prevenció, el professional acaba cometent un delicte. Anem al 5è i últim punt, el debat del frau fiscal. Arribem a la part més sucosa de totes. És una autèntica paradoxa que ara mateix està fracturant els juristes i fins i tot als tribunals. La gran qüestió, el dilema central és aquest. Es pot considerar que els diners del frau fiscal, és a dir, aquells impostos que t'has estallat de pagar a Hisenda, són automàticament diners il·lícits susceptibles de ser blanquejats? El món acadèmic està pràcticament partit en dos. Anem a desgranar-ho de manera totalment imparcial. Aquesta fricció monumental es basa en dues maneres totalment oposades de veure el problema. D'una banda tenim l'argument del guany. Segons aquesta visió, evitar pagar el que toca a l'Estat genera immediatament una porció de riquesa il·lícita dins del teu patrimoni. Com que aquesta porció neix directament d'haver comès el delicte de frau, encaixa perfectament per ser considerada material blanquejable. Però en l'altre extrem s'erigeix l'argument de l'estalvi. I què diuen aquests? Doncs raonen que no pagar impostos no injecta ni fabrica diners nous. L'única cosa que fas és esquivar una perda. Segons ells, aquests diners ja eren als teus comptes, ja formaven part del teu patrimoni i, per tant, no pots rentar de cop i volta allò que ja era legítimament teu. Aquest xoc de trens se resumeix de manera meravellosa i gairebé de filosòfica en una sentència judicial molt citada. Diu literalment: una no pèrdua és diferent a un guany. Guany i estalvi són realitats diferents. Aquesta postura s'aferra a la interpretació gramatical estricta del Codi Penal, al qual demana que els béns procedeixin, que tinguin el seu autèntic origen en un acte criminal. Argumenten que amagar el teu propi patrimoni, de manera fraudulenta, simplement el reté, però no el crea com a riquesa nova. Aquest gran trencaclosques legal ens deixa amb una pregunta final realment inquietant. Si arribem a acceptar que el frau fiscal en realitat no fabrica capital nou del no-res, sinó que se limita a preservar els teus estalvis de forma delictiva, és lògic o fins i tot possible blanquejar allò que, en essència, ja era teu prèviament? És justament en aquestes complexes, espesses i incòmodes zones grises on els delictes de coll blanc demostren l'autèntic repte al qual s'enfronta la justícia en ple segle XXI.